En l'estand de la Diputació de Barcelona, dins el Congrés Mundial de les Ciutats Intel·ligents 2018, que s'ha celebrat a Fira de Barcelona, a l'Hospitalet de Llobregat, s'ha fet una jornada de treball entre ciutats catalanes, poloneses i italianes per treballar juntes projectes per a Urbac. La propera convocatòria serà al gener i ja han posat fil a l'agulla. Urbac és un programa europeu en el qual més de 550 ciutats, una trentena de països i 7.000 agents locals treballen en petits equips per trobar solucions sostenibles comunes a problemes urbans també comuns. Des de la Direcció de Relacions Internacionals de la Diputació de Barcelona es promou l'acció internacional dels municipis de la demarcació. Un dels seus tècnics, Gerard Mayol, ha explicat què n'ha sortit d'aquesta jornada de treball. També ha sortit la idea de com revitalitzar els centres històrics en alguns municipis que d'alguna manera doncs, han quedat antiquats o han quedat doncs, una mica morts. Una de les ciutats que vol rehabilitar el seu centre històric és Manresa. Sònia Puyol, tècnica municipal, ha explicat quins socis busquen i per què. Nosaltres preferentment busquem socis de regions menys desenvolupades d'Europa perquè tenim socis de les regions més desenvolupades que estan interessats, com per exemple Alemanya, Solingen o una ciutat sueca que es diu Halmstad, però com que ha de ser un partenariat equilibrat amb regions més desenvolupades i menys, doncs estem buscant socis en aquestes. I avui hem vingut aquí també perquè ens han dit doncs, que hi havia gent d'Hongria i de Polònia, que són regions menys desenvolupades, i ens interessa donar a conèixer el projecte per veure si hi ha ajuntaments que estiguin treballant el mateix que nosaltres i que els interessi formar part del partenariat. L'Ajuntament de Gavà, per exemple, busca socis a Holanda, Alemanya i al sud de França per promocionar l'espàrrec blanc. Ho ha explicat la tècnica municipal Isabel Arnet. A Holanda i al sud de França també cultiven aquest espàrrec, que és molt difícil de cultivar. No el tenim arreu, no? Per això el tenim a Gavà com a producte marca identitària, perquè és molt difícil. Llavors, justament a Holanda i a sud de França ens aniria molt bé aquest contacte, i a Alemanya també, perquè ells tenen una fira d'espàrrec com nosaltres. Llavors, trobar aquestes similituds, veure com ho estan fent allà i col·laborar nosaltres en com ho fem aquí, doncs ens pot enriquir a totes les ciutats. I Sabadell ha explicat la seva experiència a la segona convocatòria d'Urbac en dinamització empresarial. I ara ha vingut a les Smart a buscar partners per a la seva nova idea, que ha explicat Marta Crespo, tècnica de projectes europeus. Buscar experiències europees en què poguéssim veure com han creat xarxes que vinculin, que posin en comú experiències entre emprenedors nous i empreses ja consolidades. Com poder treballar conjuntament en xarxes i establir també mentories entre aquestes empreses ja consolidades i els nous emprenedors, i poder treballar conjuntament per fer dur a terme accions que tinguin el que nosaltres pensem que poden ser un impacte social a la ciutat. Urbac està finançat per la Comissió Europea i els Estats membres.